atención porque es pot produir el segundo cambio del Barcelona. Efectivamente es produeix en aquel momento. Sortirá Rojo, Juan Carlos Pérez Rojo, en lloc del inglés Gary Lineker. Lineker no se n'ha adonat de que ha de ser ell el que ha de sortir al terreny de joc. Està parlant amb l'àrbitre. Sí, no se n'ha adonat perquè Lineker ara s'ha encarregat. Ara sí se n'ha adonat el número 8. I el públic aplaudeix aquest canvi per saludar l'entrada en el terreny de joc de Juan Carlos Pérez Rojo, jugador que després de la seva lesió encara no havia pogut actuar al camp del Barcelona. Ho havia fet a dos desplaçaments, concretament a Gijón i també a Lisboa. I Rojo en aquests moments rep l'ovació més càlida d'aquesta nit. Una ovació emocionant per al jugador barcelonista quan ha entrat al terreny de joc. Mentre tot això passava, s'ha fet el llançament del córner, com vostès han vist, sense més conseqüència. I tampoc sense més conseqüència ha controlat la pilota l'equip alemany. Aquí tenim Rojo, que rep aplaudiments en la seva primera intervenció. Amb Calderé, jugant amb Hughes. Atenció, Rojo, que si fa aquest gol... Gol de Rojo! Gol de Rojo! Gol de Rojo! L'alegria d'aquest jugador és indescriptible. Gol de Rojo en la seva primera intervenció en el partit. Rojo, amb qui esperem poder parlar al acabar el partit, acaba d'aconseguir el primer gol de la nit, el pal i a dintre. L'alegria de Rojo, que capta la càmera en aquestes imatges que ens ofereix el nostre realitzador, ho diuen tots. Rojo xutant el pal davant la sortida de Folac i aconseguint en el minut 27 el primer gol de la nit. Juga Víctor, Víctor i Carrasco. El Barcelona jugant, com hem vist, amb una gran tranquil·litat. Calderé obrint joc perfectament per Julio Alberto. Julio Alberto buscant el centre. Demgen, davant d'ell, és qui intenta evitar la centrada. Rojo, i quin gol que acaba de marcar Rojo! Quin gol que acaba de marcar Rojo! La nit de Rojo, quin gol que acaba de marcar Rojo, posant el peu suaument i la pilota al fons de la xarxa. És el segon gol de Rojo, segon gol del Barça. La nit de Rojo. Veiem la repetició d'aquest gol, la centrada de Julio Alberto. Rojo parant la pilota, pràcticament tocant suaument la pilota per damunt del porter Folac. És el segon gol del Barcelona, gol que arriba al minut 34 d'aquesta segona part. Aquí tenim Rojo, que avui ha estat l'autor dels dos gols, però avui ell ha de ser una nit, ha estat una nit excepcional. Sí, la verdad que mejor no he podido entrar, pero bueno, esto es la suerte. Lo mismo salgo como en Portugal 15 minutos y no la toco. He tenido la suerte de meter el otro gol. ¿Estos dos goles le valen la titularidad? No, no creo. No creo, pero como te digo, esto, bueno, influye en 15 minutos la suerte. Hoy, bueno, todo lo que he tenido de mala suerte durante un año y me ha sonreído. Y esperemos que siga así, ahora me lo tengo que ganar poco a poco. La moral de Rojo ahora por las nubes, ¿no? Nos imaginamos. Igual que antes. Pero ha sentido algo especial cuando ha marcado primero, sobre todo el primero quizá, ¿no? No, no, el segundo, el primero no, el segundo porque creo que ha sido más bonito. ¿Ha recordado un poco a un gol que marcó también en competición europea? No, bueno, aquel fue distinto, fue un chute de lejos, pero este creo que ha sido bonito, de espalda, levantárselo y, bueno, el primero, suerte, pero el segundo, bueno, ya son dos y... Y es más alegría. Pensando ya en el futuro, los que han pasado la siguiente eliminatoria son el Göteborg, el Borussia, el Dundee United, el Torino, el Vitória Guimarães y el Tirol y el Inter. ¿Cuál prefiero? El Tirol es más bonito, hostia. Mucha suerte y felicidades. Gracias, José. Juan Carlos Pérez Rojo, que evidentment avui ha recuperat el somriure, tot i que és difícil poder oblidar els mals moments que un jugador com ell ha hagut de passar al llarg de més d'una temporada.